David Monteith es diu el degà de la catedral de Leicester, que juntament amb l'alcalde Peter Soulsby, que porta la bufanda del club, i aquest noi que es diu Adam Fisher i és DJ, van descobrir, després d'aquesta entrevista que manteníem amb el degà, aquest disc, aquest single del Leicester de l'any 74 cantant This is the season. This is the big one for us. Where we belong. We've got the best.